Molt bon dia. Doncs si us sembla, començarem a donar inici al ple extraordinari. En primer lloc, cal que s'aprovi l'urgència d'aquest ple i que, evidentment, la justificació de l'urgència és perquè hi ha uns terminis que s'han de complir i llavors no ens lligava si esperàvem en la data en què s'havia de realitzar el ple ordinari, per tant, que era impossible i que s'havia de fer doncs, o aquests tres dies, vull dir que era l'últim dia, demà era l'últim dia, no? Doncs, si els sembla, primer votarem l'urgència d'aquest ple. Vots a favor de l'urgència. Abstencions. Moltes gràcies. I disculpin perquè he obviat de fer una... Havíem de fer palès que s'ha excusat el regidor Martí Terès per qüestions laborals, que no podrà ser aquí, però perquè consti a l'inici de l'acte, senyor secretari. Molt bé, doncs anem doncs, al punt de l'ordre del dia, al punt número 2 de l'ordre del dia, no? Perquè... Sí, ja està. Maria Àngels Planes? No, ja, no. Sí, disculpi. Proposta d'acord que en el seu punt primer estableix estimar parcialment les al·legacions presentades i desestimar la resta d'al·legacions en el sentit manifestat en el document annex. Segon, aprovar definitivament les modificacions de les ordenances fiscals per a l'exercici 2019 reguladores dels tributs determinats en el punt dispositiu. Segon, tercer, aprovar definitivament la inclusió i la modificació de categories de carrers de la relació i classificació de les vies públiques annex a l'ordenança fiscal general. Moltes gràcies, doncs endavant, senyora Planes. Bé, moltes gràcies, alcaldessa. Molt bon dia a tothom. Bé, en el ple de l'Ajuntament passat vàrem aprovar provisionalment la modificació de les ordenances per l'exercici 2019 i tal com els vaig explicar en el ple anterior, els vaig dir que dels 8 anys que portem governant, 7 anys haurem congelat taxes, haurem congelat impostos per alleugerir aquestes càrregues fiscals dels veïns i veïnes de Girona. En aquest cas, novament portem aquesta aprovació definitiva i des del primer moment aquest govern, com també ja he dit altres vegades, jo crec que hem mostrat una voluntat d'arribar a consensos amb tots i cadascun dels grups municipals que estan aquí presents en el ple. Aquesta política d'acords no només l'hem portat a terme aquí en aquest ple, sinó que ha sigut un denominador comú de la nostra política dels 8 anys dins i fora d'aquest Ajuntament. Sense aquesta política de grans consensos amb els agents socials i polítics no hauria, crec que està possible aconseguir aquest model de ciutat d'èxit que és Girona a l'actual i que ens sentim molt orgullosos d'ells. I després d'aquesta aprovació inicial de les ordenances que hem estat exposades en el públic durant 30 dies en el taulell d'anuncis de l'Ajuntament de Girona, en el BOP i també en els mitjans de comunicació, durant aquest termini s'han presentat unes reclamacions per part de tres grups municipals, en aquest cas del grup del PSC, d'Esquerra Republicana Més i de la CUP Crida per Girona. Totes aquestes reclamacions les hem estudiat totes, les hem analitzat totes, una per una. Algunes les hem desestimat perquè no s'ajusten al que estableix la llei d'hisendes locals i d'altres perquè el govern les està estudiant, algunes d'elles. Altres perquè ja han estat incorporades en les ordenances i altres impliquen una reducció dels ingressos que no garanteixen aquest manteniment gradual de grau actual de la prestació dels serveis. Pel que fa a la reclamació fetes pel grup municipal del PSC, considerem encertat incorporar per coherència el benefici fiscal sol·licitat per aquells contribuents amb informe de vulnerabilitat emès per aquests serveis, pels serveis socials bàsics de l'Ajuntament i que compleixen els requisits per poder ser beneficiaris de les aturades dels subministraments dels serveis en relació a la taxa de residus i també a la taxa de clavegueram. Igualment, també s'accepta la reclamació i per tant s'incorpora aquesta exenció en l'obtenció d'un sol duplicat a la targeta d'aparcament reservat a discapacitats quan la persona discapacitada és un menor. Hi haurà l'original i després es podrà fer un duplicat en el qual no es cobrarà. Pel que fa a l'IAI, i malgrat que ja consta una bonificació, com vostès saben, del 5% de la quota en aquells subjectes passius que incrementen la seva plantilla de treballadors fixes fins a un 25%, s'accepta també la reclamació d'incrementar
incrementar la bonificació del 10% si la contractació es fa a través de la borsa del Servei Municipal d'Ocupació o de les persones en risc també d'exclusió social que s'acredita, que és acreditat per als serveis socials del nostre Ajuntament. En relació a la possibilitat de gravar els pisos buits de grans tenidors, jo crec que sempre us deia no és possible. Bé, ahir mateix va entrar en vigor una nova normativa que possibilita definir de manera concreta què és un habitatge buit, crec que és important tenir-ho clar, i que estudiarem durant aquest any per incorporar-lo, si cal, en l'exercici 2020. Pel que fa a la petició de subvencions del 50% de l'IBI als propietaris que cedeixen a l'immoble per al lloguer social, els recordo que bueno, fins ara, com vostès ja saben, hi havia un 25% i per tant s'accepta aquest increment al 50% de l'IBI a aquestes persones amb poc recursos econòmics, malgrat que les subvencions bueno, no formen part d'aquestes ordenances fiscals. L'equip de govern ja ha pres el compromís d'incorporar-les en el 2019 com a subvenció i per tant reiterem, malgrat que les subvencions no formen part, es pot considerar, l'equip de govern estima aquesta al·legació i adoptarà el seu compromís. Bé, pel que fa a les al·legacions presentades per Esquerra Republicana Més, cal distingir també entre les peticions que considerem que no tenen cobertura normativa vigent i la resta, pel que fa a aquestes primeres, i per tant no poden ser aplicables sense incomplir la normativa, es troba a baixar l'IBI a petits comerços o entitats d'economia social. Pel que fa a la relació de l'ascensió de la taxa de banderoles, dir que bueno, l'equip de govern ha considerat, al igual que, bueno, que han fet en altres ajuntaments, que no vol gravar aquest fet imposable i, en canvi, vol simplement reglamentar el seu ús. Pensem que és important reglamentar-ho. Pel que fa a la petició de subvenció d'IBI en els propietaris que cedeixen el seu immoble per lloguer social, bé, tal com he dit abans, malgrat que aquestes subvencions no formen part de les ordenances fiscals, sí que acceptem aquesta al·legació i, per tant, incrementem aquesta subvenció al 50% de l'IBI dels immobles. Llavors, per tant, considerem que sí que estimem l'al·legació. En relació a la proposta d'estudiar fórmules de progressivitat fiscal per la taxa d'escombraries, per tal de ser aplicades en aquest 2019, els vull informar que ja des del govern ja ha fet altres ingressos. El que busquem és estudiar aquestes fórmules de progressivitat i ho hem anat fent i ho seguim estudiant i, per tant, anirem seguint a veure com ho podem gestionar. Pel que fa a la resta de peticions, el govern no considerem procedent la seva aplicació, atès de que la seva majoria impliquen a vegades apliquen sempre una reducció d'ingressos important i no ens garanteixen el manteniment del grau actual de la prestació de serveis municipals. També voldria fer esment, però, a l'eliminació o condicionament de certs beneficis fiscals o l'augment d'IBI en certs comerços. En aquest cas, l'equip de govern considera adequat mantenir-los en el seu estat actual per fomentar certes activitats i, per tant, no la considerem. En alguns casos, considerem que es donen motius socials i culturals i esportius o d'altres perquè mereixin la seva bonificació i per tant la seguirem mantenint aquesta bonificació i també perquè per la manca d'oportunitat d'incrementar certs impostos en un moment incipient de recuperació econòmica que el que demana és consolidar i no gravar-la amb puges impositives selectives i no ho considerem convenient. Bé, a títol informatiu també m'agradaria destacar pel que fa a bonificar la taxa de residus a qui practiqui el compostatge casolà, dir que la proposta el que oblida és concretar aquells aspectes tan essencials de control, no? D'anar a les cases al control sense que tinguem els mitjans actuals per poder-ho fer. Per tant, no la podem considerar, ja que seria ara inviable poder-la controlar i una taxa ha d'estar controlable per poder tenir lloc. No? Pel que fa a les al·legacions presentades pel grup CUP Crida per Girona, també hem distingit en les peticions que es considera que no tenen cobertura normativa vigent i la resta. Pel que fa a aquestes primeres, la sol·licitud formal
d'una revisió catastral fixar la periodicitat de les seves revisions cada 8 anys. Aquesta petició té la relació amb un tribut municipal, però la gestió catastral no forma part de la gestió tributària de l'IBI i, per tant, no forma part d'aquestes ordenances fiscals. Pel que fa a la taxa d'habitatges buits, malgrat no formar part de l'IBI, com he dit abans, l'equip de govern ja està treballant amb la seva implementació i les últimes sentències contràries en aquesta taxa de recollida. Hem estat treballant, però hi ha unes sentències de l'Ajuntament de Barcelona contràries a aquest fet i, per tant, amb prudència, seguirem estudiant a veure quina via podem fer-ho, però no és possible perquè amb la via que nosaltres anàvem ja hi ha sentències contràries i, per tant, no les puguem... No té sentit fer-ho quan sabem que hi ha aquesta situació. En relació a la petició de la subvencionar l'IBI a les persones de situació de vulnerabilitat, com ja he dit anteriorment, s'accepta, incorporem aquest 50% de l'IBI en persones amb pocs recursos econòmics, amb els requisits ja previstos, i també sabeu que hi ha la bonificació del 90% a la taxa de residus i en clavegueram, i per tant acceptem aquesta al·legació. En relació als autobusos turístics, bé, dir que l'equip de govern també es compromet a estudiar la viabilitat i l'utilitat de l'impacte de la petició sobre l'aplicació d'aquestes taxes en els autobusos turístics i en relació a les banderoles, també ja ho he dit abans, que el que pretenem és no gravar aquest fet imposable i en canvi sí que el que pretenem és reglamentar-ho. Pel que fa a la taxa de servei de recollida de gestió de residus i la bonificació en funció del volum de residus generats en els barris on hi hagi la recollida porta a porta, bé, jo només els vull informar, i jo crec que vostès ja hauran vist en les ordenances, que aquest 2009 quedava regulada una bonificació en aquests barris i sabeu que hi ha el 15% en els barris que es fa el porta a porta, excepte un barri que l'any passat es va fer, que hi haurà el 30% només per un any determinat. Per tant, ja ho tenim, ja hi és aquesta taxa. Per tant, esteu demanant una cosa que ja l'hem prevista en aquestes ordenances. En relació a la categoria fiscal de la zona comercial de Mas Gri, sí que és cert que hem començat a treballar per modificar la seva categoria fiscal corresponent als estudis de motivació exigits per la normativa vigent, però no serà d'aplicació aquest 2019, en tot cas el 2020. Pel que fa a la resta de peticions, no les considerem procedents, la seva aplicació, atès que la gran majoria, com he dit abans, també impliquen una reducció d'ingressos que no garantiria aquest manteniment del grau actual de la prestació de serveis municipals. I pel que fa a l'eliminació o condicionament de certs beneficis fiscals, considerem adequat nosaltres mantenir-los perquè pensem que serveixen per fomentar certes activitats en alguns casos o per considerar que es donen motius socials, econòmics, culturals i esportius, entre altres, que mereixen la seva bonificació. I, per altra banda, algunes de les peticions per la Generalitat, la vaguetat o la poca concreció en certes al·legacions presentades per aquesta formació ens fa impossible que siguin valorades i, per tant, no les hem acceptat. Bé, jo només per acabar, deixi'm recordar-vos que crec que és important que les ordenances van molt lligades als pressupostos. Són les ordenances les que ens alimenten econòmicament una part important del nostre pressupost. Hem de dir que més de cap a un 60%. Per tant, són les que ens permeten obrir cada dia les persianes d'aquesta ciutat i les que fan que puguin oferir més o menys serveis d'aquesta ciutat. Per tant, tenir en compte que quan realment es demanen certes peticions, certes al·legacions, s'ha de tenir en compte que realment hi ha una repercussió en el pressupost quan llavors també es fan peticions en el pressupost d'incrementar-lo més. Per tant, si no que incrementes ordenances, difícilment podràs fer un increment molt elevat del pressupost, com moltes vegades s'ha demanat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Planes. Intervencions? Endavant, senyora Barai. Gràcies, senyora alcaldessa. Miri, senyora Planes, començaré pel final
i tant que va lligat amb el pressupost. Per això ens sorprèn que encara no el coneguem, ni ens l'hagi presentat, ni l'hàgim sotmès a votació quan estem a punt d'acabar l'any. Per tant, sincerament, crec que aquesta part final li perjudica més que la beneficia, tenint en compte que ni coneixem els pressupost que pretenen presentar per al 2019, que ens el podem imaginar perquè és un any electoral, però que encara no el coneixem. El meu grup no canviarà el vot, s'abstindrà igual que va fer a l'aprovació inicial i amb els mateixos arguments que ho van fer. Per tant, no repetiré tota la meva intervenció, sinó que em ratifico amb les meves paraules. Sí que tres observacions en relació al que avui ens plantegen i al que ha explicat la tinent d'alcalde. Primer, està molt bé que accepti algunes al·legacions de grups de l'oposició en relació al tema de l'IBI i incrementar el percentatge de rebaixa d'aquest, en aquest cas per col·lectius vulnerables, però sap perfectament que el que haurien de fer és una rebaixa de l'IBI a tots els gironins i les gironines, perquè fa 4 anys o 3 i mig van evitar doncs, que se'ls rebaixés aquell 10% que es havia pujat i que es mereixien. I vostès, en aquest cas, el senyor que està a Waterloo per la porta del darrere, doncs no ho va fer possible. Segon, efectivament, vostè ha dit que refusa alguna al·legació que nosaltres o alguna petició que nosaltres compartim que es refusi perquè no és el nostre model, però sí que també veiem amb preocupació algunes coses que anuncia, que diu que estudiarà, que nosaltres tampoc compartim, com és, per exemple, doncs, gravar el tema dels habitatges buits. Creiem que perquè els propietaris posin els habitatges a disposició dels ciutadans i de les ciutadanes, el camí no és gravar-los, sinó bonificar-los i ajudar-los i fer-los entendre doncs que si aquest pis el posen a disposició de la borsa d'habitatge de l'Ajuntament, serà un benefici per ells i un benefici per la ciutat i per totes aquelles persones que ho necessiten. I finalment, només una petita matització en relació a una al·legació que ha dit de la CUP que no accepta i que l'estudiaran, que és la de la taxa del bus turístic. Jo només vull recordar que fa un any vostès van anunciar que la posarien. Vostès! No els grups de l'oposició, vostès. Per tant, home, si un any després ens diu que estudiarà, vol dir que fa un any van mentir. Llavors aquest és el gran problema que tenim a aquesta ciutat, que dels seus grans anuncis el 99% són mentida. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Pujola. Gràcies, alcaldessa. Miri, regidora, a mi m'agradaria no repetir el mateix que en el ple de l'aprovació inicial de les ordenances, però és que per nosaltres aquestes ordenances continuen sent continuistes. Com ja sap, nosaltres li vam presentar diferents propostes, propostes que milloraven sobretot la vessant social, de petit comerç, de comerç històric, de mobilitat, de sostenibilitat i també d'atracció al talent. Eren mesures que buscaven doncs, la potenciació precisament d'aquest petit comerç i del comerç tradicional, perquè sabem que estan preocupant retrocés. Nosaltres li vam fer propostes per una ciutat més social, però sobretot més moderna i més sostenible. Nosaltres li vam fer propostes molt concretes. Li vam proposar millorar la mobilitat sostenible, la potenciació de l'empresa sostenible, la generació i la captació del talent, la creació d'empresa tecnològica, la potenciació de l'empresa d'economia social i també d'economia col·laborativa. Li van fer propostes sobre l'ús d'energies renovables, propostes sobre la borsa d'habitatge per lloguer social, per gent que tenia pisos per part dels grans tenidors. Li van fer propostes sobre la reducció de l'IBI en els petits propietaris, que al final és la gent a qui més li costa arribar a final de mes i qui més problemes té. Mirin, ja en aquesta aprovació inicial que van fer de les ordenances al mes d'octubre, no ens va acceptar cap ni una sola de les propostes que nosaltres li vam fer. I per nosaltres això era una clara mostra de que vostè ja tenia pactades aquestes ordenances i que les reunions que feien eren en comptes de, doncs, per intentar incluir propostes que milloressin, que aquesta reunió que vam fer era més per cortesia que no pas per una altra cosa. Però és que fins i tot vostès, regidora, han pactat una mesura, ja li vaig dir en el ple de les ordenances del mes d'octubre, que no entrarà en vigor ni el 2019, sinó que els gironins hauran d'esperar a l'any 2020. Jo crec, com ja li vaig dir, regidora, en el ple anterior, que vostè com a equip de govern tindrà un xec que aparentment serà gratuït, però que nosaltres creiem que tindrà moltíssimes contraprestacions en un futur no molt llunyà.
Moltes gràcies, senyora Paneque. Sí, moltes gràcies. Senyora Planes, començo pel final perquè el missatge de pressupostos jo no sé a qui anava dirigit, però ja que parlem de coherència, diguéssim, la part d'ingressos del pressupost municipal depèn també en part dels pressupostos de la Generalitat i també els de l'Estat. Per tant, si ens demanem coherència, jo crec que aquí tots els grups municipals alguna responsabilitat directa o indirecta tindrem. I parlava vostè, ha acabat així, i per això li volia dir, però ha començat parlant de consens, i sí que és cert que algú podria pensar que és difícil que dos grups municipals amb discursos diferents i amb alguns temes, diria jo, absolutament diferents es puguin posar d'acord, més en moments, que jo crec que ningú se li escapa, políticament complexos com els que estem vivint. Però almenys aquest grup municipal el que ha intentat no oblidar és que la nostra primera prioritat, no l'única, però sí la primera, és Girona i la seva gent, i que sempre és millor l'acord que la paràlisi, i per això doncs vàrem voler explorar si hi havia possibilitats d'acordar aquestes ordenances. Vàrem fer un vot favorable a l'aprovació inicial, el farem avui també perquè s'han estimat aquelles al·legacions o reclamacions d'aspectes que havien quedat sobre la taula en l'aprovació inicial i que s'han continuat treballant i que per tant doncs es podran introduir i formaran part doncs d'aquestes ordenances definitives de l'any 2019. I en aquest sentit, el que ens ha guiat en la negociació i en la presentació d'aquestes al·legacions és que una societat o una ciutat més justa fiscalment també ho és més justa socialment, i que el progrés o l'avenç sòlid només ho és si és del conjunt de la ciutadania, sense segregacions. Precisament alguns regidors estaven ahir o abans d'ahir a la presentació del llibre de Barris i Crisi, on es parlava precisament de l'efecte de la segregació a les ciutats, i la política fiscal és un dels aspectes que es poden treballar per tal que aquesta no es produeixi. No és l'únic, però és un d'ells, i en aquest sentit pensem que hem introduït modificacions notables en favor de les classes treballadores i per disminuir aquesta segregació a la nostra ciutat. Com deia vostè mateixa, i repassaré molt breument, les al·legacions estimades permeten, per un costat, un 90% de bonificació en clavegram i escombraries i 50% de l'IBI en forma de subvenció, que va dirigit a, primer, aquells impostos i taxes que són universals, és a dir, que pràcticament totes les unitats familiars o aquelles que són propietàries d'habitatges paguen i, per tant, té una incidència més gran, i va encaminat sobretot a protegir les unitats familiars més vulnerables, monoparentals, pensionistes, és a dir, gent gran, treballadors que han entrat en la pobresa, en definitiva classe mitjana empobrida. I m'agradaria, perquè fa pocs dies que va sortir un article, precisament una notícia, perdó, on es deia que es detecten més pensionistes i treballadors pobres dormint al carrer. Per tant, crec que és fonamental que fem polítiques per tal de protegir aquesta classe mitjana empobrida. A Girona, fent una estimació en base a la memòria del 2017 de serveis socials, estaríem parlant d'unes 1.000 unitats familiars de classe treballadora amb càrrega hipotecària, unes 3.000 unitats familiars amb dificultats per pagar els seus subministres. Evidentment, no totes són propietàries d'habitatge i, per tant, no totes podran tenir aquestes bonificacions, però potser sí de clavegram i d'escombraries, i 790 perceptors de pensions no contributius. Estem parlant, són estimacions, però d'uns 200.000 euros destinats a aquest tipus de bonificacions. I el que sí, vàrem, no surt avui perquè eren estimació d'al·legacions, però sí que voldríem insistir, és en la campanya informativa per tal que totes les unitats familiars tinguin una informació clara de quines són les bonificacions a les quals poden sol·licitar. Per treballar contra la precarietat laboral i potenciar també el Servei Municipal d'Ocupació, com vostè ha comentat, doncs hi ha aquesta bonificació sobre l'IAE quan la contractació és indefinida, i també hi ha doncs bonificacions per autònoms en la seva primera activitat. Això, estimant el número d'activitats que s'inicien en un any a Girona, podríem estar parlant, i són estimacions, insisteixo, d'uns 150.000 euros de disminució d'ingressos, en aquest cas perquè estem parlant de bonificacions. I finalment, amb habitatge, com vostè ha dit al principi de la seva intervenció, és cert que ara ja tindrem el marc
legal o la seguretat jurídica de la definició d'un habitatge buit i, per tant, doncs finalment, i espero que sigui al llarg del 2019, es pugui implementar aquest gravamen, no sé si en forma de taxa d'estudi de pisos buits o no sé quina ha de ser la fórmula, perquè si això va ser ahir doncs s'haurà d'estudiar, però en qualsevol cas nosaltres no som partidaris de fer bonificacions i subvencions sense que hi hagi gravàmens, sinó que nosaltres sí que pensem que convé gravar pisos buits de grans tenidors, és a dir, pels petits propietaris, els que tenen un pis, dos pisos, que sabem a Girona per l'estudi de la cooperativa La Col, que estem parlant d'uns 700 pisos aproximadament, la meitat són de petits propietaris i aquests ja tenen la bonificació en l'IBI per cedir el seu pis a l'oficina d'habitatge per lloguer social. Per tant, entenc que quedaria perfectament clara la política cap als petits tenidors i grans tenidors. En tot cas, això s'haurà d'estudiar i esperem doncs, que es pugui introduir al llarg del 2019, ja que seria una taxa nova. És per tot això doncs, que el nostre grup municipal entén que hi ha hagut aquestes aportacions notables que van en favor de les classes treballadores i, per tant, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Senyora Pèlac. Sí, moltes gràcies. En primer lloc, en relació a l'urgència, dic que el tema dels terminis, evidentment, sí que ens trobem en aquest supòsit ara, però perquè el ple inicial d'ordenances va ser com va ser. Vull dir que amb una previsió d'avançar l'altre ple, doncs també els terminis ens portarien a no haver de fer plens urgents en aquest moment. I l'altre també és perquè també cal que se sàpiga, no?, que si ho estem fent avui a 8:45 també és perquè l'alcaldessa doncs, després s'anirà al Parlament, malgrat llavors ens vulgui fer creure, no, ens vulguin fer creure doncs, que no té una influència això amb el tema de que vostè sigui parlamentària i en diverses ocasions hem hagut de canviar horaris de plens precisament per aquest motiu. Dit això, sí que agraïm doncs, la predisposició de la Maria Àngels Planes perquè amb aquesta urgència evidentment es feia difícil doncs, preparar-se al ple d'avui, ja que tot just ahir rebíem la convocatòria d'urgència i per tant agraïm doncs, que fins i tot ahir al vespre ens fes arribar el document perquè doncs, amb els horaris era una mica difícil poder-ho consultar d'una altra manera. Dit això, evidentment portem una aprovació definitiva, amb una aprovació provisional doncs, que ja van anunciar que havien acordat amb el PSC. De fet, és molt evident això, fins i tot quan veient la resposta definitiva ens responen als altres grups de l'oposició que estimen les nostres al·legacions, però no perquè les tinguin en compte com a tal, sinó perquè les han pactat amb el PSC, a més ho deixen escrit, el qual és fins i tot curiós i divertit. Llavors, en relació a la proposta que ens fan i a les respostes que ens han anat donant, és veritat que la proposta que ens porten, no, i en virtut del pacte amb el PSC, doncs hi ha alguns avenços en temes de reducció de la pressió fiscal doncs a persones o col·lectius més vulnerables o per promoure temes com el lloguer de l'habitatge. Però també és cert que, malgrat el discurs que ens ha fet vostè sobre la relació amb els pressupostos i el fet de que suporti una reducció d'ingressos, etc., la proposta que ens fan sobre la taula, i de fet la que ens han fet en els darrers anys, és clarament de reduir la pressió fiscal sobre aquells que més tenen. De fet, ho venen fent els últims 3 anys. Per tant, que ara em faci un discurs de que això suposa uns menys ingressos o que ens digui que les nostres no les responen perquè van en aquest camí, quan la nostra proposta precisament era molt equilibrada en aquest sentit, perquè li hem fet propostes tant de reduir els ingressos i reduir, per tant, la pressió fiscal a grups més vulnerables, però també d'augmentar la pressió fiscal a col·lectius que enteníem que ho poden aguantar perfectament, doncs em fa certa gràcia que després el discurs sigui el que és. Perquè precisament aquest acord que han fet amb el PSC per mi és trampós, perquè si no porta un acord posterior amb els pressupostos, realment, clar, ara que us es pactin només una reducció d'ingressos i després en canvi ens diguin que com que no tenen prou ingressos no poden augmentar en els pressupostos les partides destinades a temes socials, doncs la veritat em sembla fins i tot trampós. Llavors també a nosaltres ens preocupa que ens neguin una resposta política a qüestions que ho són. Entenem que hi ha elements que potser són estrictament relacionats o que no porten estrictament els acords de ple de les ordenances, però estan absolutament lligats amb els mateixos. Parlem de les subvencions, que de fet cada vegada doncs, en parlem, del tema de la revisió cadastral, que influencia enormement a com es desenvolupen les ordenances, o temes de
ens exigeixin temes de concrecions. Si vostès ens mostren certa predisposició a tirar endavant algun tipus d'acords, nosaltres ja buscarem la manera de concretar algunes de les propostes que els hi fem, però no avançarem en aquest sentit si no hi ha una predisposició per part de l'equip de govern de tirar endavant propostes com les que, per exemple, demanem que s'avanci en temes de fiscalització sostenible, podríem dir, o per millorar el tema mediambiental. La nostra proposta, precisament, plantejava, per una banda, eliminar molts beneficis que han introduït l'equip de govern a grans empreses, i l'exemple de les banderoles n'és un exemple claríssim, que em digui que això no és una ordenança o no té a veure amb una modificació, no, clar, si eliminen aquesta ordenança, és evidentment que això influencia, i per tant em sembla que és oportú parlar-ne avui. I per tant, per una banda anava per aquí i per l'altra banda demanava també doncs, introduir una sèrie de beneficis a aquells col·lectius més vulnerables per precisament avançar en aquesta progressivitat fiscal que nosaltres entenem que és bàsica. Algunes propostes concretes. El tema de gravar pisos buits. És cert que és molt recent el fet que això hagi entrat en vigor, però també és cert que fa molt temps que això ho tenim sobre la taula. I precisament aquests municipis que vostè deia que han rebut sentències negatives, l'avantatge que tenen és que tenen la feina feta, per tant, poguessin aquestes ordenances, ells ja podran començar, i per tant, el 2019 ells ja podran començar a aplicar aquest gravamen, perquè tenen la feina feta, a diferència de nosaltres que no hem fet aquesta feina. Es podria haver fet perfectament aquesta feina. Tenir una ordenança que determinava el tema dels pisos buits, nosaltres fa molt temps que ho estem demanant i si no ho han fet ha sigut perquè no ha volgut. I a diferència d'altres municipis que sí que han avançat en aquest sentit, per tant, ja tenen la feina feta i ho podran aplicar. Poder ara tenen una sentència negativa, però des del moment que entra en vigor, per tant, ja ho podran aplicar el 2019, a diferència de nosaltres, que en canvi ara resulta que ens ho començarem a estudiar. Bé, celebrem que ho comencem a estudiar, però també veient, no?, el que comentava la senyora Berai, que ja li vam comentar en el seu moment, de la taxa dels autobusos turístics, no ens dona cap garantia que ens digui que avui ho començaran a estudiar, perquè si fa un any ens deia que començarien a estudiar aquest tema i un any després han estat incapaços d'incloure-ho a les ordenances, doncs sincerament cap confiança en que l'any vinent puguem veure aquest canvi a les ordenances. I qui diu això, diu també el tema de les categories fiscals a les zones comercials, que em deien que també ja han començat a fer alguna cosa, però també és un tema que fa 3 anys que els posem a totes les al·legacions de les ordenances i en canvi doncs, no hem avançat en cap sentit. Almenys no portem a les ordenances cap aprovació en aquest sentit. A nivell d'altres temes que ens han respost, el tema del porta a porta no és una cosa que ja estigui inclosa a les ordenances, perquè nosaltres el que li estem parlant és que apliqui en funció del volum. Nosaltres entenem que la clau i el futur és anar avançant en aquest sentit. Per tant, es tracta de que avancem en la implantació del porta a porta, però al mateix temps comencem a pensar en poder gravar en funció del volum de residus produït. I això és el que li fèiem la proposta a nosaltres i això en cap cas està inclòs a les ordenances. Una coseta més, el tema de les claus de Sant Daniel que no ens accepten. Estem demanant, em sembla que és una cosa molt essencial, jo això sí que li demanaria que ho valorin o que mirin com ho han d'incloure perquè ens sembla bàsic. Estan gravant la còpia de les claus de l'ascensor dels blocs de Sant Daniel, però el que li estem demanant nosaltres, i posin-ho quan vulguin, és que garanteixin que cada llar com a mínim tingui 2 còpies d'això, perquè ens sembla molt lògic que quan una família doncs, vol fer més còpies o quan algú perd aquestes còpies o es malmet, se li cobri, però ens sembla, i si ho hem posat precisament és perquè en el moment en què ens vam reunir li vam preguntar si això és garantia i no ens va saber respondre, per això ho hem posat. Llavors, si això ja està resolt, doncs contentíssims, però ens sap greu que ens responguin d'aquesta manera, com si no sapiguéssim de què estan parlant, quan vostès no ens ho va saber resoldre en aquell moment, i per això hem volgut incloure aquest garantir 2 còpies de claus. Davant de tot això, nosaltres evidentment votarem que no unes ordenances que entenem que són unes ordenances de dretes, que no avancen en progressió fiscal, sinó que en tot cas el que hem fet és posar-hi uns socs populistes per poder-los aprovar amb el PSC. No són en cap cas una eina de transformació, sinó tot el contrari, són una eina per mantenir
uns privilegis i unes desigualtats que existeixen a la nostra ciutat i que continuaran existint amb aquestes ordenances. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Roca. Sí, moltes gràcies, alcaldessa. Bé, nosaltres votarem en contra i l'argument quasi és fil per randa del que havíem dit en l'aprovació inicial. L'última vegada dèiem que presentaríem al·legacions, que esperaríem a veure com les valorava l'equip de govern. Ens han acceptat una al·legació que ens sembla molt important, que és la de bonificar l'IBI als petits propietaris que posin el seu pis a lloguer social. I n'estem contents, eh? El que passa és que és una proposta que també ha fet el PSC i, per tant, com que, de fet, ells aproven també els pressupostos, doncs pensem que és a ells que els hi aproven, més que no pas a nosaltres, eh? I aquesta única al·legació estimada, doncs, ens sembla insuficient i per nosaltres les ordenances segueixen sense tenir prou mesures de progressivitat fiscal que les farien socialment més justes. Només podem fer que insistir en els arguments que ja havíem donat. Insistim en la mesura que vam proposar de l'augment de l'IBI a les grans superfícies, en algunes ciutats s'ha fet ja. Pensem que ha de pagar més qui té més, que un impost a les grans superfícies també serviria per protegir el petit comerç, com deia la senyora Pujol. A més, aquest tipus de recàrrec afecta per llei només el 10% de les superfícies comercials. Això vol dir que la resta, el 90% del comerç, que és la immensa majoria del teixit empresarial de Girona, no es veuria afectat per la mesura. I acceptar aquesta mesura per nosaltres vol dir estar pendent i atendre les necessitats de la majoria dels gironins i de les gironines. També insistim que no estem d'acord que el govern eximeixi de la taxa de banderoles. Les banderoles se n'ha parlat molt, és molt important. Nosaltres no estem d'acord que les empreses privades que vulguin promocionar el seu negoci a través d'aquest mitjà de les banderoles i els organitzadors de festivals, doncs no hagin de pagar taxes per ocupar l'espai. Crec que les haurien de pagar per donar visibilitat al seu negoci, que hi tenen tot el dret, però haurien de pagar aquestes taxes com les han de pagar tota la resta de la ciutadania. Pensem que es regalen uns impostos i unes taxes a aquestes grans empreses. No ens sembla una bona idea si després, doncs, el problema és que no es poden introduir algunes bonificacions socials per, evidentment, poder quadrar el pressupost. I insistim també, com hem fet les altres vegades, amb el tema dels busos turístics. Ara no sabem si vostès ja ho estan estudiant o no, però en tot... Ara sí, doncs en tot cas... Ara sí, en tot cas, el que nosaltres pensem és que aquesta taxa és important perquè ajudaria a pacificar la mobilitat al centre i permetria també, doncs, que la ciutat ingressés uns diners que podrien ajudar a pal·liar els efectes negatius que pot tenir el comerç. Esperem els pressupostos i esperem també, estarem molt al cas de la possibilitat aquesta que vostè ha posat a sobre de la taula de gravar els grans tenidors de pisos buits. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Planes. Bé, moltes gràcies, alcaldessa. Mira, acabo per on ha començat la senyora Roca i el que deia la senyora Berei respecte als pressupostos, i estem treballant en els pressupostos. No són fàcils, i més quan encara aquesta setmana saben que han sortit publicacions en el qual afecten els pressupostos, i per tant hi estem treballant, i sort que no els teníem aprovats perquè si no ara haguéssim hagut de portar una modificació de pressupostos, i per tant crec que és important tenir-ho en compte. En quant a la taxa, miris les publicacions en el BOE i veurà el que afecta. Bueno, ara hi estem treballant, és el que li estic dient, i l'hem d'anar modificant quan surten noves publicacions. És que no és un diàleg, senyor Salellas. Deixi... Sí, però... Deixin intervenir, després si hi ha hagut alguna cosa demanin la paraula, però no, no, gràcies. El que fa la taxa del bus turístic, que, bueno, que alguns de vostès han fet referència, bé, la taxa del bus turístic va lligada a crear un servei turístic, i per tant això no és tan fàcil crear el servei turístic. Nosaltres ara estem treballant en la creació del servei turístic i no cal portar-ho en aquestes ordenances, podem portar-ho al llarg de l'any
quan tinguem creat el servei, portarem el servei i la taxa. No és només incloure la taxa, sinó la creació del servei, i això també comporta una feina molt important per part dels tècnics i també dels polítics, i pràcticament està acabada, però no està acabada per aquest ple, no? Per tant, els hi portarem. Llavors, pel que fa a la senyora Pujolà, quan me diu de negociació, vostè sap que per als pressupostos, ara en el pressupost definitiu no, perquè no han presentat al·legacions, però sí en el provisional, jo vaig pujar, vaig negociar, i és del que es tracta, negociar. A vegades arriben acords, a vegades no arriben acords. Sap que nosaltres sempre estem per arribar a un consens, però a vegades també l'altra part no ens ho posa tan fàcil quan ens diuen el tot o res. Quan és el tot o res és molt complicat. Per tant, jo crec que nosaltres hem demostrat en moltes vegades que som capaços d'arribar a acords. També i crec que hauria d'haver fet, al principi no ho ha fet, agrair al PSC el seu vot, el seu recolzament en aquestes ordenances. Crec que les aportacions, vinguin o no del nostre grup, nosaltres les acceptem si pensem que beneficien els ciutadans de Girona i a la ciutat de Girona, i així ho hem demostrat en arribar a acords, en aquest cas amb el seu grup del PSC, i per això els hi agraeixo les seves aportacions, perquè són unes ordenances que de ben segur que són millors que les anteriors, per tal de poder seguir avançant amb tot el que estem fent. I dic que pel que fa a la campanya informativa, que vàrem quedar que començaríem a treballar després de les festes de Nadal, el que farem és una bustiada perquè tothom estigui assabentat de les ordenances que realment tenim la ciutat de Girona, perquè tothom que s'hi pugui acollir amb les explicacions pertinents. Pel que fa a la senyora Pèlec, jo no sé, vostè té una fixació amb l'alcaldessa impressionant, perquè si es fa el pressupost, per què es fa el pressupost per l'alcaldessa, si no es fa per l'alcaldessa? Miri, el dia 18 va ser l'últim dia, a les 12 de la nit, de poder presentar les al·legacions. El dia 19 els serveis tècnics necessiten treballar, fer la feina. Ens quedaven dos dies, el 20, el 21. En un moment vàrem proposar, en cert moment determinat, el 21, però per les circumstàncies que demà varen passar, sembla ser que hem pogut passar-ho avui el dia 20, però no és perquè l'alcaldessa hi sigui o no hi sigui. Miri, l'alcaldessa hi és tot el matí. No, no, això ho ha dit vostè. No, no, i no, no. Disculpin, no els interrompem, de veritat els hi dic, és que són els únics que ho fan, no interrompin quan estan intervenint d'altres. Jo els hi demano, sisplau, si necessiten alguna cosa, demanin la paraula, me diguin per què, i veurem si se'ls hi ha de donar o no se'ls hi ha de donar, però no interrompin. Per què em demana la paraula, senyor Salellas? D'acord, doncs després... Jo l'he escoltat molta atenció i a la senyora Pela, qui no la interromp, i no sempre m'agrada tot el que diu, per tant, facin el mateix. Jo només li dic que vostès sempre tenen una fixació dient que per què fem que no els hi sembla bé avui tampoc a 8:45, però és igual, si l'haguessin fet a la tarda tampoc els hi semblaria bé. En realitat els hi sembla bé bastantes poques coses, al igual que a l'hora de negociar amb vostès és bastant difícil perquè és el tot o el res, i el tot o el res no és possible, perquè si nosaltres estem governant és molt difícil dir que li acceptem tot el de vostès i no s'entén res de lo nostre. Per tant, que tinguin clar que és molt difícil de negociar quan algú ja ve amb ganes de voler-te aprovar molt poques coses. Ens parlen d'ordenances de dretes. Jo no sé què vol dir ordenances de dretes. Mai s'havien fet unes ordenances tan socials com les que nosaltres tenim ara. I venim, sembla ser, d'un tripartit d'esquerres. Per tant, no me vinguin vostès aquí a ser els que fan les ordenances polítiques i socials, perquè nosaltres ho hem demostrat al nostre govern. Que falten mesures, la senyora Roca ens diu, falten més mesures de progressivitat. Jo crec que n'hem fetes moltes, però és que partíem d'un nivell molt baix. Partíem d'un nivell molt baix. És igual, tan baix que hi havia zero progressivitat. Per tant, nosaltres cada any les anem implantant, les anem estudiant i implantant, i crec
que el nivell que estem ara és molt diferent al que estàvem quan vàrem arribar a aquest govern. Bé, jo crec que les ordenances que avui aprovem són les ordenances millors per als ciutadans de Girona, ja ho he dit abans, i torno a donar les gràcies al grup que les ha fet possibles. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Tenint en compte que la tinent alcalde responia unes manifestacions que ha fet vostè, jo crec que, vostè no, la senyora Pèlec, disculpin, jo crec que no té lloc. Igualment ja ho hem sentit, el que estaven dient, per tant. Doncs si els hi... Sí, digui'm, senyor Salellas. M'agradaria, torno a dir, poder argumentar perquè ha dit alguna cosa sobre... Ell ha contestat el que vostès han dit. Si vostè desestima aquesta petició, entenc que no dona... diguéssim, sí, l'espai perquè nosaltres puguem parlar i allà tampoc podem intervenir en el diàleg, no podem intervenir en el final, doncs no sé quan podrem intervenir, gràcies. Moltes gràcies, s'han fixat que no he aturat a ningú, que tothom ha destinat el temps que ha volgut, tothom ha dit tot el que ha volgut, com ha volgut, sense interrupcions, excepte la Maria Àngel, la tinent alcalde, que ha tingut interrupcions, que és l'única que n'ha tingut, i per tant jo de veritat que entenc que és injust el que ara està dient perquè no he tingut en compte res de temps. Res, i han pogut parlar tanta estona i debatre tant com han volgut i dir tot el que han volgut, i no els hi hem dit res, i han fet el que els hi ha semblat convenient. Si els hi sembla, doncs passem a la votació d'aquesta proposta. Veritat? Sí, eh? Sí, eh? D'acord. Doncs vots a favor de la proposta, abstencions, vots en contra, moltes gràcies. S'aprova, per tant, per majoria absoluta, amb els vots a favor dels grups municipals, Convergència i Unió, integrat per 10 membres, i Partit Socialista de Catalunya, integrat per 4 membres, l'abstenció del grup municipal del Partit Popular, integrat per 1 membre, i els vots en contra dels grups municipals, Esquerra Republicana, més, integrat per 3 membres, CUP Crida per Girona, integrat per 4 membres, i Ciutadans, integrat per 2 membres, definitivament les modificacions de les ordenances fiscals per a l'exercici 2019. Moltes gràcies, i ara sí, aquest sí que m'imagino que serà l'últim ple abans de Nadal d'aquest any, i per tant doncs, els desitjo molt bon Nadal a tothom, que passin unes bones festes en companyia de la gent que estimen, i després no sé si havien tingut, això ja està, que no consti ni en acte ni res, el que ara diré, ja s'ha acabat el ple, no sé si havien tingut ocasió de veure aquests cendrers de butxaca que hem entregat a centres cívics i estancs també. Ho dic perquè segur que té interès en tenir-les, distribuiran gratuïtament. Evidentment és una mesura mediambiental, sobretot saben que el tema dels filtres de les cigarretes sembla que tarden 15 anys a desfer-se en el mar, per tant, això ho dic perquè està bé que ho traslladem a la ciutadania, perquè és interès, són uns cendrers que no es llencen, que s'apaga la cigarreta, sembla venedora, però és igual, s'apaga la cigarreta, ja, ja sé, ara ho he pensat, però s'apaga la cigarreta dintre, vull dir, està encès, se posa dintre, la cigarreta encesa, es tanca, s'aixafa, tu pots posar la butxaca, pots anar omplint de cigarretes, quan arribes a casa ho buides, ho neteges i la tornes a tenir. Ho dic perquè... és una lluita important que tenim aquí a la ciutat, no només mediambiental, sinó per la neteja, i els agrairia molt que també em fessin doncs, difusió a tothom que coneguin i que en parlin i que la gent ho vagi coneguent. I si a algú li fa gràcia tenir-ne alguna, crec que n'hem distribuït en els grups municipals, però també, vull dir que ara he dut aquestes de mostra, però que qui en vulgui, tantes com vulguin, vull dir que en facilitarem i moltes gràcies. Gràcies.